Algú va dir: són persones normals fent coses extraordinàries. I no li faltava raó. No importa ni l'hora ni el lloc. A casa, al pati de l'escola, a la consulta del metge o fins i tot al bar de sempre. Cada dia, en cada situació, en cada gest o moviment, mostrem que portem els castells dins. Ho notes? Vine a fer castells.